Doncs mira, Elena, jo estic llegint ja el llibre, gairebé 300 pàgines, 300 i pico pàgines. El número de pàgines. Sí, m'agrada, m'agrada, perquè sí. Perquè et dones la idea... Em fa la idea de... En quants dies? Exacte. En sèrio? El llibre es pon Un Beatle en tu empresa, que és el llibre que avui és el protagonista de la part final del Sense Control, i jo ja l'estic devorant, però què millor que devorar-lo amb el seu autor? Clar que sí. Roger Pastor, que passi en directe al plató. Un aplaudiment per ell, clar que sí. Benvingut. Benvingut. Com estàs? Encantat d'estar per aquí. Un gran públic t'està esperant, com veus, eh? Uns grans aplaudiments. Sí, sí. Per parlar del teu llibre, Pon un Beatle en tu empresa, què ens vols dir amb aquest títol? Doncs jo crec que és una relació que pot ser sorprenent o és una mica curiosa, però que per mi sempre ha estat molt natural, perquè els Beatles m'han acompanyat des que era ben petitet, sí, amb tota la meva formació personal i amb la meva formació professional també, i quan vaig començar a treballar i a fer d'emprenedor i a fer d'empresari, doncs vaig començar a agafar aquestes lliçons que tenia, que havia vist de les coses que havien fet bé i de les coses que no havien fet bé i tot això, les vaig començar a passar a la meva experiència professional. I feia coses que havien fet ells o les aplicaven al meu camp professional. I quin dels quatre Beatles és el que diries, boi, mira, aquest el posaria de gerent, aquest el posaria, no sé, de conserge, igual, clar, no sé. Això és... és difícil, aquesta pregunta, difícil, però, no? Però sí que és cert que hi ha una reflexió amb els equips, diríem, que seria que tu, quan formes un equip, necessites diversos tipus de perfils diferents. Clar. I ells complien tots aquests perfils diferents i feien que l'equip fos funcional. I aquests caràcters diferents van fer que el grup tingués tant d'èxit com el que coneixem ara? Jo crec que el grup va fer que el grup tingués tant èxit, entre altres coses, òbviament, sí, però no només això, sinó que sí, fa que qualsevol equip tingui èxit. Quan tu combines aquests tipus de caràcters, no? Un que tira més del carro, el driver, no? El que dius, clar, el director general, si tu vols, no? El que dius, vinga, va, sortim, o el comercial, el que fa de ventes, normalment. Un altre que és més integrador, que és el que potser era el bateria, el Ringo, que feia que els altres estiguessin calmats, que tiressin, que els egos, clar, no floressin més del compte. Sí? Després teníem el McCartney, que era més innovador, que portava idees noves, que també traccionava. El revolucionari, no?, una mica. El revolucionari. Clar. I l'altre perfil? I després teníem el George Harrison, que era el que entre altres coses que feia, també tenia molta innovació, però quadrava molt les coses, era molt meticulós, clar, molt que tot sonés quan havia, clar, de sonar. I què fa si fica la Yoko Ono? Bueno, aquest és una de les coses. Però això és un mite que s'ha de trencar, perquè... Ah, sí? Sí, pues home, trenca, sí. Aviam, com a fan dels Beatles, què diries tu de la Yoko Ono? Home, la Yoko Ono, que és un personatge... criminalitzat, podríem dir. Com has dit? Criminalitzat? Criminalitzat? Sí, jo crec que sí. Està... Sí, eh? Més del compte. Sí? Del compte. Mm-hmm. Bueno, va ser la manera de tirar-li la culpa a una persona, clar, però quan un equip deixa de funcionar com van funcionar ells, sí, per molts més motius. Clar, clar, que no. Aviam, escolta, jo vull anar a lo eficaç en aquesta entrevista, perquè a mi m'interessa una persona que ens estigui veient, que acaba d'obrir la seva perruqueria, per posar un exemple. Si llegeix el teu llibre, aquella perruqueria tindrà èxit, tindrà clientes. Home, augmentarà molt les possibilitats de tenir clar èxit. Que sí, clar que sí. Clar. Per què? Quins tips trobem al llibre que puguin fer que la persona... En el llibre està construït a base d'històries, sí, perquè sigui molt fàcil de llegir, perquè tu puguis obrir el llibre per qualsevol capítol i diguis, ah, doncs mira, comença amb una història curiosa, normalment de la història dels Beatles, però també hi ha històries de l'Steve Jobs, de la Rosalía, inclús... Ostres! Del Dr. House, hi ha diverses històries. Sí. I comença amb una història perquè et puguis inspirar, perquè puguis entrar a la lectura i perquè puguis fer una reflexió sobre la teva carrera professional. Clar. I aquí tenim coses des de com sortir a vendre, com innovar amb el teu producte, com formar un equip, com disciplinar-lo, perquè a vegades ens oblidem de que sí, jo formo un equip i tinc un producte. Clar, però fa falta ser persistent en les idees, no? També. Clar. A mi m'agradaria saber quan tu comences a ser fan dels Beatles. Com comença aquest fanatisme? Pues, és molt senzill i molt accidental. O sigui, un dia qualsevol, un diumenge qualsevol, jo tinc dos germans, sí, i un dia qualsevol... A quina edat, quina edat tenies, més o menys? Jo tenia 7 o 8 anys. Tenia. Sí, eres molt petit. Molt petit, molt petit, sí, sí. I al cotxe dels meus pares, un dia els meus pares decideixen posar un casset amb el disc vermell aquell... Saps què? El disc vermell i el disc blau, sí, posa el vermell, i sona Please, Please Me. I a mi em canvia la vida. És com, de sobte, és... Què vas sentir? Què recordes que haguessis sentit? Brutal. Que em va encantar, em va encantar. O sigui, em va com adrenalina. Moltíssim. Sí, sí, va ser com... Què és això? I vaig començar a preguntar-li, escolta'm, clar, i qui són aquests? Que heavy. I quan toquen? I, clar, i em deien, quan toquen, fill meu, estem a l'any 92, vull dir, saps? Clar. Què m'estàs parlant? Clar. Però sí, sí, molta curiositat i molt saber, i a partir d'aquí doncs, anar comprant tota la discografia, anar llegint, empapant-me, amb coneixement que dius, no va a cap banda, no? Bueno, doncs...
ho he posat en aquest llibre. Podríem dir que ho saps tot dels Beatles, tu? Ui, jo crec que no. Hi ha molta gent molt més friqui, si em permeten, que sí, jo. Sí, jo friqui és bo, friqui és bo, no? Sí, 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 sí. Passa una cosa, i en una empresa, si es fa un error, què passa? S'agafa com a error de tots els Beatles? O un Beatle se la carrega més que d'altres, no? Ah. Bueno, aquí és el capítol aquest que dic que t'has d'aprofitar dels teus errors per treure'n profit. Ells ho feien, per exemple, el que deien els ringoismes, perquè el Ringo era el bateria, però s'embarbussava a vegades amb les paraules i feia paraules, les movia de lloc. Ah. I feia frases, tots tenim un amic, no?, que diu expressions divertides, que s'equivoca i diu expressions divertides. Sí. Doncs aquest era el Ringo. I gràcies a això, doncs, per exemple, la cançó A Hard Day's Night, que és un dels seus números 1 més espectaculars i que van fer una pel·lícula i tot, ve d'aquí. Uh-huh. És una manera de dir, escolta, hi ha un error, en comptes d'amagar-lo, que el món de l'empresa moltes vegades s'amaga, uh-huh, és dir, ei, amb això, què podem fer? Mira, aquí, per exemple, a Catalunya, o a nivell, diríem, espanyol, hi ha l'exemple del Buenafuente i Alberto Romero, que d'un error, que un dia el Buenafuente s'equivoca i diu Samanté en comptes de Namasté, doncs el tio, a base d'això, s'inventa una marca de samarretes... És a dir, em refereixo a això, com un error que surt fortuït, el pots aprofitar. Clar. Quin és l'exemple d'èxit que tu diguis del llibre, que diguis és que aquest, és el, per mi, és el millor? L'exemple d'èxit. A mi hi ha una idea que m'agrada molt i que funciona molt bé per a empreses que estiguin fent innovació, que és, per exemple, el capítol que explico, el Deja de ser tu, no? O Deixa de ser tu. Sí. El llibre està en català, per cert, eh? Que és, ells decideixen en un moment que es cansen de ser els Beatles. Sí? Es cansen de ser els Beatles perquè ja tenen molta pressió. Els Beatles, vull dir, els amb la melaneta, vestits tots igual, no? Decideixen que ja no volen ser això. I es reinventen, i deixen de ser els Beatles i passen a agafar un pseudònim, que és el Sgt. Pepper Lonely Hearts Club Band, que és una banda imaginària, i amb això fan un disc que és revolucionari. Llavors, d'aquí què podem treure amb això? Bueno, és el disc de més èxit de la dècada, va ser increïble. De què podem treure d'això? Que moltes vegades en una empresa ens fa por innovar, perquè ens fa por de dir, comencem una cosa nova... Doncs deixa de ser tu, crea una marca diferent, experimenta, innova, fes el que tu vulguis, i si això funciona, després ho aculls i ho abraces amb la teva marca principal, però si no, sempre pots deixar-ho. A mi m'agrada molt perquè és que hi ha una pregunta que és molt interessant, perquè per tu, quin... No, però no va aquí, eh? Jo no sé. Què creus que és el secret de la cosa? De la cosmètica? Saps què passa? Que els nostres companys fan un guió sobre un guió del dia passat. I la setmana passada vam tenir una coreana. I aquí posa que t'hem de preguntar. És muy conocida la cosmètica coreana. ¿Qué secreto tiene? Què ens has de dir tu? I a mi m'ha agafat perquè te la volia fer sèria, però és que no he pogut. A quin programa t'han demanat sobre la cosmètica coreana? Us puc dir poc de la cosmètica, en general, i la Corea també. O sigui, clar, imagina't. Poques coses. Deixem-nos de conyes, anem a parlar del llibre, perquè si no ens has convençut ara de que l'hem de llegir, anem a veure un vídeo en el que sí que realment ens dones motius per llegir-lo i per devorar-lo. Miri. Un Beatle en tu empresa i en tu vida també. Escolta, m'hem preparat un joc per saber quin nivell de fanatisme tens cap als Beatles, et sembla? Vinga. Són curiositats generals, hi ha algunes més fàcils, més difícils, sobre els Beatles. Comencem per la primera. Quan van trigar els Beatles a gravar l'àlbum Please, Please Me? Helena, quines opcions tenim? Doncs mira, tenim un dia, un mes o una setmana. Allà ho tens a la pantalla, si vols. Em pensava que el marge seria d'hores. Van ser 13 hores, per tant, és un dia. Molt bé! Correcte, un dia! Molt bé! O sigui, aprovat de moment. Anem amb la següent. Hi ha un amo d'una botiga de discos que es va trobar amb Beatles i van acabar portant-se tan bé, tan bé, tan bé, que es va convertir en el seu primer mànager.
Quin va ser aquest primer mànager? A, Helena, opcions. George Martin, Brian Epstein o Peter Lorre. Doncs la B, Brian Epstein. Molt. Brian Epstein, correcte. Dos de dos, molt bé. Escolta'm. Anem amb la tercera, aviam si la falles, vinga, perquè jo vull que la fallis, però costarà, no? No, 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 jo crec que no la fallarà, Quan el grup es va tornar realment famós, també van ser cridats per aquest sobrenom. Helena, opcions. Fab Five, Fab Fearless o Fab Four? Home, aquesta és molt fàcil, no? Fab Four. Correcte, la C. Molt bé. Per què és fàcil? Perquè eren quatre. Clar, també és veritat. Five impossible. Exacte. Som els cutres, som nosaltres, jo crec, eh? No tenim ni idea. Va, anem amb la següent pregunta. Quina d'aquestes cançons va ser gravada amb un únic instrument? Helena. Love Me Do, Hey Jude o The A Day in the Life? Doncs pues entenc que Love Me Do. Però... Per què? Per què, companys? Encara no resolem. És que jo crec que cap de les tres està gravada amb un sol instrument. Val. Però per què t'has decidit cap al Love Me Do? Perquè està gravada amb una acústica. Sí. L'única que es podria fer amb un sol instrument és Hey Jude, però... Però tu dius Love Me Do. No, canvio, Hey Jude, sí. Estàs segura? Segur? Estàs segur? Què guanyo, si guanyo un kit de cosmètica? Guanyes un Fiat Fiesta que t'està esperant. No, una crema coreana. Digues el que sents. Jo diria Love Me Do, perquè és la primera opció que m'ha sortit. Primera opció, resolem concurs. Love Me Do, clar que sí. Pel fet de ser acústic va ser una de les úniques cançons gravades amb un únic instrument. Molt bé. Anem amb la següent. Quina era la principal por del grup? Helena. Por a les abelles, por a la multitud o por als avions? Vale, en aquesta m'heu atrapat. És a dir, por als avions no crec, perquè es van fer un far de viatjar. Por a la multitud podria ser, por a les abelles, por a la multitud, direm. Tu dius por a la multitud i la resposta correcta és... Por als avions! Es van haver de medicar molts cops per poder viatjar tant degut a la feina. Vaja. Sí, sí. Imagina't. Ja, una... Déu-n'hi-do. Estaven allà els quatre... Va, última pregunta d'aquest concurs. Estàs fent molt bé. No, no, ho estàs fent molt bé. Aquesta no l'has encertat, però anem amb la següent. Quina cançó va prohibir la BBC dels Beatles? Helena. Yellow Submarine, I Am the Walrus o Let It Be? Doncs va prohibir I Am the Walrus. Correcte, molt bé. Molt bé. I saps per què la va prohibir? Sí. Explica'ns. Perquè hi havia una frase que es diu... Com molt malsonant, no, molt per ells? Molt malsonant. Like your knickers down, o algo així, que és com... Ah. Baixar les calces o alguna cosa així. Clar. I no la van acceptar en aquell moment. No. Clar. No. Sí, sí. Ho has encertat gairebé tot. Bé. Has fallat una, però perquè pels nervis del directe, clar, jo crec. Quina és la teva cançó preferida dels Beatles? Ui, és complicat, això, perquè depèn de l'època, no? Però a mi m'agrada molt Hey Jude, per exemple. Hey Jude. Sí. Ah, bona. Clar. Sí, sí. És que totes són molt bones, realment. Hi ha molts capítols en el llibre. Quin ens recomanes que no ens podem perdre? És a dir, ens hem de llegir tot el llibre, òbviament, però per què, aquell que dius m'he quedat amb aquest? Jo us diria que la gràcia del llibre jo crec que és obrir-lo i començar a llegir. De fet, i treure totes les històries que puguis treure. Sí, perquè... Clar. Pot ajudar. Sí, pot ajudar molt. Hi ha històries de tot, de com crear una empresa, de com fer-la evolucionar, de com innovar i de les parts finals també de dir, bueno, com es van separar, doncs anem a conèixer per què es van separar, perquè potser m'està passant al meu equip i puc preveure-ho. Això és l'important, la previsió, no?, en una empresa. Sí. I que es pot fer una separació també d'equip per millorar. Clar. Tant les persones que marxen total. com les que queden. No? El llibre, en les primeres setmanes de la seva publicació, com ho portes? Quina ha sigut la rebuda per part de l'audiència? Doncs la veritat és que estic molt content. Estic molt content perquè la gent li està agradant, hi ha gent molt curiosida, que em pregunta molt i sembla que la cosa està agradant, que això sempre és un plaer, i més doncs, participar en llocs i que fer sonar la música dels Beatles arreu on puc participar. I els teus pares, que van ser el motor de ser fan dels Beatles, aquell què et diuen quan veuen que has fet aquest llibre, que has tingut tant d'èxit?
jo crec que estan contents i jo molt agraït perquè aquell dia posessin la cinta i em deixessin seguir escoltant. Van ser com el motor, totalment. Has estat ja a Londres, en el passeig, i has fet... Sí, home, clar. Sí? T'has fet la foto? Lloc de peregrinar. Aviam, explica'ns la cosa de friqui, de més friqui que has pogut fer pels Beatles. Allò que dius, mira, això em fa fins i tot vergonya. Allà acabé igual. Ja, t'imagines? No, això no, però... Home, de friqui... Allò que dius, em fa vergonya fins i tot explicar-ho. Home, llavors no ho explicarà. Sí, per això... No, el que sí que vaig estar és en l'Abbey Road, en aquest, en el lloc del Pessebre, que està a la porta del llibre, també. Els estudis que estan. Exacte. I em vaig asseure allà, perquè per mi era com un lloc de peregrinatge, gairebé, no? Com un temple. Com un temple. I vaig posar el disc sencer, el vaig estar escoltant allà sencer, per veure com... per sentir el que passava allà, davant dels estudis d'Abbey Road. Clar. Que a més està tot... Si no recordo malament, està tot ple amb guixades, oi, la paret? Sí, a la paret de l'entrada. Els fans van i escriuen. I què creus que pensaria aquell nen de 7 anys quan els seus pares posen la primera cinta ara, després de l'èxit del llibre, de veure com has evolucionat a la vida? Què diria aquell nen de 7 anys? No sé, jo crec que és coherent i que estic molt content d'haver-ho fet, perquè al final és una manera de dir, és una cosa que tu portes dins i que si la pots treure i pots fer que altra gent s'inspiri de la mateixa història que jo m'he inspirat, doncs una mica aquest és el propòsit de tot això fet, no? Que hi hagi gent que s'inspiri, hi hagi empresaris o gent que amb la seva pròpia carrera professional llegeixi el llibre o em conegui i digui, ostres, però això a mi m'ajuda a la meva carrera, m'ajuda a progressar. Clar que sí. Doncs ens quedem amb això. Gràcies, Roger. Molt bé. Una abraçada molt gran. Gràcies per estar avui al Sense Control.